Guanyem Girona serà allà on calgui per combatre els posicionaments de l'extrema dreta, avui i sempre, en aquest plenari i en qualsevol context o circumstància. La lluita contra el feixisme, el racisme, el masclisme, la xenofòbia i els discursos de l'odi és, finalment, la lluita pels drets humans, per la democràcia i per una societat realment justa, igualitària, inclusiva i sense discriminacions. Aquelles i aquells que hem defensat els posicionaments del feminisme i de la igualtat de drets, que ens hem significat en la lluita contra el canvi climàtic, que hem defensat el català i el dret del poble català a l'autodeterminació, hem viscut de molt a prop el perill que comporten els postulats de l'extrema dreta i la seva violència. De la història en podem aprendre, i al nostre país i a la nostra ciutat ho sabem bé, que cal combatre l'extrema dreta i el feixisme en defensa de les nostres societats, drets i llibertats.